Doncs ha arribat el moment, i és que és l'hora crucial en la que presentarem a una de les persones que més il·lusió ens fa presentar en aquest pisàs de Catalunya, aquí al Love. I és que avui tenim amb nosaltres una persona que és actriu, còmica, creadora de contingut, riallera, vàlida i, en definitiva, la nostra amiga de confiança, o així és com es defineix ella de cara al públic. Fort aplaudiment i càlida benvinguda, sisplau, a la Mariona Casas! Déu-n'hi-do la descripció, molt. Has vist? S'ho curra molt, la Xènia, les descripcions, realment. A tu també t'agrada molt, eh? Aviam, és acurada o no és acurada? T'hi sents representada? Sí, m'ha agradat molt. Que bé, xurri. Escolta'm, com estàs? Molt bé, molt bé. Pensava que em posaria més nervioseta, però no, estic bastant tranquil·la. No, és que ja t'ho hem dit, sempre ho diem la Xènia i jo, que això és com una xerrada d'amigues, que al principi comencem fent context sempre perquè la gent et conegui, per si algú encara no et coneix, que ho dubto molt, però després ja comencem a parlar de les nostres coses, de l'horòscopo, dels homes i de tot el que faci falta. I de les dones també podem parlar, eh? Bueno, ja m'entens, és una... Ja parlo jo, ja parlo jo. Va, doncs, si et sembla, comencem mirant el teu, el que jo crec que és el teu primer vídeo, perquè avui he començat a baixar, i en una entrevista vaig veure que deies que l'havies enviat a una amiga perquè sí, en plan, però que no tenies cap objectiu, i va ser durant la pandèmia. Ja em diràs si és aquest o no és aquest, però jo he trobat aquest. A veure... Una preguntita. Una pregunta. És aquest, Mariona. Com amb el filtre de veu, eh? La revista virtual està 50 minutos haciendo cardio extrem. Fútbol. Sí, és aquest, és aquest. No he borrat res. Parlaves de la gym virtual, de la Patri Jordan. Jordan, sí, exactament. Li vaig dedicar bastants vídeos. Sí. I vaig fixar que els primers vídeos eren com parlant dels seus exercicis i llavors ja et vas fer com viral, no? Clar, perquè només feia esport i esport. I llavors només parlava d'ella. Clar, ara tens gairebé 2 milions de seguidors. 1,8, no m'ha arribat. Per arribar als 2 milions. No ho crec, eh? Jo tampoc ho crec. Jo tampoc ho crec, ja, eh? És que TikTok va al seu ritme. De repente puges, exacte, puges de sobte o... O estàs allà estancada 3.000 anys. No, nenes, però és que estem parlant de la persona que ens va salvar la pandèmia. Vull dir, entre tu i Anna Milán, jo crec que us compartíeu la feina, eh? Us repartíeu allà. Home, tia, és que va ser molt fort, allò, eh? Entre tu i l'altre teníeu TikTok comèdia agafadíssim. Sí, sí. No, o sigui, jo ja dic, a mi també, o sigui, em va distreure la quarantena. Va ser la meva... O sigui, la meva distracció. Eren vídeos, però com has dit tu, sense cap objectiu. Era perquè tampoc tenia res a fer. Estudiar. Podria haver estudiat. És que és això. Tu estàs traient la carrera, mentrestant, d'infermeria. Sí. I realment no l'has deixat, l'has acabat. Sí, la vaig acabar. Vaig treballar un any i després, aquest estiu, ja ho vaig deixar a part per començar interpretació. Sí, que d'això també en parlarem, Xènia. Home, sí, hem de parlar, mare meva. És que al final... Vale, aviam, jo crec que podem ja tirar directament al moment interpretació. Ara tornem a una altra cosa, ja que tu treies el tema. Mariona, tu estàs molt centrada en la interpretació. També vam veure petits pinitos teus sent infermera. Això ja no ens agrada. Punxar magulletes i punxar suero i coses d'aquestes ja s'ha acabat. Ja ho tinc oblidat. Vale, llavors entrem en una altra etapa i és que t'hem vist donant la cara aquí a TV3, també, a la casa amb el Llop d'Àngel Llàcer, un programa on es buscaven actors i actrius amateurs per representar Terra Baixa. Veiem el tràiler. Ai. Sí. Que no m'agrada veure'm a mi. Hola, sóc l'Àngel Llàcer i vull fer l'obra més representada del teatre català, Terra Baixa. Però abans hauré de trobar les actrius i els actors amateurs per formar la companyia. Tu eres una d'aquestes actrius i actors amateurs per formar aquesta companyia. O sigui, tu estaves en el càsting. Quan, com i per què se't va passar això pel cap? Pel meu pare, perquè vau veure el càsting, va dir va. I va ser l'últim dia que per ell, que em va empujar, va dir penja aquests vídeos, envia'ls. I bueno, doncs va ser així. I és que em van agafar, ni m'ho creia. De fet, ara ho veig i dic, se'm posa la pell de gallina, perquè jo encara no m'havia proposat estudiar de veritat interpretació com ara ho estic fent. Clar, és el que deia, en aquell moment no havies estudiat mai, no? No, res. Uau, per això va ser una mica... A veure què tal. I va ser... Per mi es va obrir un capítol nou. És que mirem, de fet, o sigui, als inicis d'aquesta obertura de capítol, aquí et teníem representant un petit tros d'aquesta obra Terra Baixa amb un altre company, si no vaig errada, i davant del jurat. Què li diuen? Monalic!
Això és molt fort, Mariona. Estava supernerviosa. Se'm posen els... Prou feines, haurà vist. Els de punta. A quatre persones. No sembla gens nerviosa, però. I de mascles. Mira, mira. Cada dona... Potser ni la Ferum n'ha sentit de la cosa. I això, a mi... La Ferum. La Ferum. La Ferum. La Ferum. Una Mariona de lingüística total. La Ferum. Però és molt maco. La Ferum. Vas aprendre aquesta paraula, sí, la Ferum. Sí, ja, ja la tinc... tatuada. Però com va ser l'experiència? Va ser guai? Sí, vaig conèixer moltíssima gent i, de fet, va ser la gent que m'animava a apuntar-me a teatre i això és que va ser com una mica de... És que per què no? Sí, ja estic fent aquest pas i, de fet, és que em faltava, el que em faltava en aquest càsting era aprenentatge i seguretat. Perquè anava el cul apretat tot el rato, tota l'estona, i no vaig disfrutar. O sigui... No, eh? No, jo em miro i dic... Oh, tant de bo hagués disfrutat de veritat de l'experiència, però estava tan nerviosa, estava tan insegura, que va ser el clic de dir, és que això si no ho estudies, no aprendràs mai. O sigui, sí, òbviament hi ha gent que té alguna facilitat, està de xispa que em diuen que potser per comunicar és fàcil, però això s'estudia. I davant d'aquell jurat, o sigui, no pots anar... Em dona la sensació de que hauries de tenir davant d'aquell jurat el culet com un cigronet, d'acord? Sí, sí, vale? O sigui, això per començar. I per continuar, jo des de casa em preguntava quan et vaig veure allà al llop. Òbviament, tens aquest duende de ser una persona que interpreta increïblement bé, perquè si no t'haguessis viralitzat amb tanta força. Però, per altra banda, creus que el fet d'haver-te convertit en una creadora de contingut tan potent prèviament al llop va fer que mercantilitzessin una miqueta la teva imatge a TV3, aquí, en aquest programa? Això no ho vaig pensar fins que estava al cotxe tornant. I... Parlem-ne. O sigui, clar, mai sabràs... Això em passarà sempre. O sigui, vull dir, jo el meu currículum... o sigui, les xarxes socials és part del meu currículum. Clar, i d'una presentació de... Això és el que faig. Sí que és veritat que quan jo em presenti més endavant a altres càstings, clar... tindré aquest avantatge o desavantatge. Perquè això em fa bastant insegura de... I si m'han agafat perquè els interesso pels números, per al que jo... Ja, és que això i no per al que realment, si ho he fet bé, si ho he fet malament, si realment... És que no ho sabré. I el que dirà la gent, perquè em vull imaginar... O sigui, segur que si en algun lloc t'agafen pel teu carisma i perquè ho fas bé, molta gent pensarà que t'han agafat pels teus seguidors. I això és lo dolent, saps? Sí, però... Per exemple, per això jo crec que també em vull... O sigui, em vull allunyar... O sigui, m'ho passo superbé amb les xarxes socials, però sí que és veritat que l'etiqueta d'influencer no m'identifica. Llavors sí que és veritat que a poc la meva estratègia seria allunyar-me una mica d'aquesta etiqueta i de que tingui l'etiqueta d'actriu. Uale, tia, o sigui, estem parlant de que Merion potser deixa de banda un rato les xarxes socials? Home, jo crec que és un pas per mi. Però sí, és un pont per mi. Jo utilitzo les xarxes socials perquè m'ho passo molt bé, perquè avui en dia són la meva font d'ingressos i perquè és com... Bueno, la meva, per potenciar una mica la meva creativitat, la meva inspiració, provar coses, perdre molt la vergonya... Clar, sí. Experimentar en definitiva. Sí, sí, o sigui, vull dir... I és que és la meva feina i ja dic... O sigui, per mi és com un escaparat. Clar, sí. Així que, bueno, també vull pensar que és un pont per saltar el dia de demà més com per una feina d'actriu. Més quedar-me, estancar-me com a creadora de continguda. Jo tinc una pregunta. Llavors, per què vas estudiar infermeria? O sigui, què pinta infermeria en tota aquesta... Mira, però... És la millor. O sigui, tu ets la millor. O sigui, has fet una miqueta de los chichos, una miqueta de mozat. Sí. Has agafat una miqueta d'una cosa que no tenia res a veure amb una altra que tampoc. Mira, doncs, perquè sempre se m'han donat bé... la ciència. I llavors, sí, és veritat, jo era molt física, molt mates, m'agradava molt biologia, i doncs tires per allò. Sí que és veritat que a mi em va passar al revés, o sigui, molta gent, normalment, la que es vol dedicar més a l'art, normalment al seu entorn és, bueno, millor estudiar alguna cosa segura, o com que no li donen aquesta seguretat a mi, era al revés. No, jo infermeria, i jo tenia els professors en plan, bueno, no vols dir que no tiraries més per al batxillerat artístic, i els meus pares també. I ma mare, de fet, molts cops em pregunta, o sigui, m'ho pregunta, és que tu no t'arrepenteixes d'haver estat 4 anys com a infermeria i ara? Però tampoc, perquè... No t'arrepenteixes, perquè si és una cosa... Si ho hagués buscat, clar, potser no estaria on estic, no hagués aconseguit això. I també, ara no sento pressió.
que quan estudies i tal, no? Ja estudies i vivim molt metòdicament, en plan, estudies i ara busca feina. Tindria aquesta pressió de, és que no m'agafen a ningun lloc, tal, i ara, com jo no he seguit res, o sigui, no sé l'any que ve què em passarà, pues, i ni on estaré, ni qui seré. I tens ansietat per això o vius tranquil·líssimament? Ho he treballat molt. Jo crec que estic molt treballada amb la psicòloga. Vale. Sí. Passant a la psicòloga, de cop i volta vas dir, m'estan passant coses, estic canviant, estic pujant de seguidors, em reconeixen pel carrer, tinc unes feines que no m'imaginava. Hola, ajuda. O què? Com va ser? Sí, o sigui... Bueno, a veure, jo vaig començar al psicòleg per temes amorosos. I després ja vaig aprofitar i vaig dir, bueno, ja que estic aquí... Molt ben fet. Sí. Molt ben fet. Poc se'n parla d'anar a la psicòloga o al psicòleg per temes amorosos. És l'ansietat o traumes o coses d'aquestes. No, tio, hi ha moltíssima gent que no ho sap fer millor, tio, amb una ruptura. Exacte. No, bueno... I vaig continuar, perquè s'ha d'anar al psicòleg quan estàs bé i quan estàs malament. Molt bé. Sí. Així que... És que m'encanten no, els aplaudiments. Sí, és que t'ho mereixes. No. Molt bé. I ara què? Què onda? Doncs... Com et sents? Ara estic en un punt que només vull disfrutar. Molt bé. Perquè, per exemple, jo ja des del principi, jo amb infermeria, jo treballava. Era cambrera i com que no disfrutava del procés. Era com, vinga, va, m'ho vull treure la foto. De sobre. Un dia menys. Sí. I ara és que m'aixeco i de veritat que avui una classe és que no em vull saltar classe, agafo els AVE, si m'haig d'anar a Madrid a les 6 del matí per arribar a classe. O sigui... Tia, però estàs fent teatre a Madrid? No. O sigui, estic fent teatre aquí, però quan haig d'anar a Madrid... Clar. És que és com... No, necessito fer la meva classe. I vas jo aquesta cada sensació... dia? Menys els dilluns. Vale. Però sí, tots els dies. I ara mateix estic tan a gust i dic, és que ho estic disfrutant, vull disfrutar-ho i no vull... ni sentir-me agobiada o tindre la pressió de, bueno, cap a on vaig? Perquè tota aquesta pressió jo l'he sentit durant la carrera i mira la que m'ha servit. De res. És que no mai hagués imaginat jo aquestes coses, o sigui que acabaria aquí. Sí. Així que és com que la vida m'ha donat aquesta lliçó de dir, no pots controlar res, o sigui, i demà potser torna una pandèmia. No, bueno, no volem això. Esperem, però, no, que no. Clar que no. Però és que no ho saps i estem tan pendents de tot el rato controlar tot i, no, i seguir uns passos que ens estableixen que, escolta... Que anar fluint. Que no. Fluir, exacte. Sí, que no, todo fluye y que nada influya. Molt bona go frase del 2013. Que bueno, sí. Que després tinc ansietat i m'agobi tot. Però... Tens ansietat i t'agobies i tot. És que jo crec que això és la pària de la nostra societat i de la joventut actual, tio. És una merda. Sí. Bueno. Però bueno, ja que anar al psicòleg per tindre les teves eines per saber gestionar-lo. L'eina més forta i més bona que t'hagi ensenyat la teva psicòloga o psicòleg? No preocupar-se. O sigui, a mi el que em passa és que la preocupació d'ocupar-se d'una cosa que encara no ha passat... Uf, això és el que crea ansietat, realment. Sempre em diu, fixa't en la paraula, o sigui, t'estàs adelantant d'un problema... Doncs, preocupa't, ocupa't del problema quan t'hagis d'ocupar, quan sigui present, però no... I sí, és que clar, i també jo visc molt que... Bueno, tot em va molt bé, però espera, t'estic com preparada a la caiguda. I tampoc puc estar amb aquesta tensió. No, perquè llavors és que no gaudeixes. Clar, per això és, no estiguis tan... O sigui... I de fet, quan estem tan tensos, caiem... O sigui, això és una frase... És que és molt metafòrica. Però, bueno, no. Però com, quan estem tan tensos, quan caiem, o sigui, en la realitat, el cop ens fa més mal. Sí. És quan, no, quan estem més relaxats, que la caiguda no pots fer la voltereta i seguir fluint. Sí. Bueno, no sé si se m'entén. No, se t'entén perfectament. Metàfores. Les seves amigues estan hartant aquí a l'estudi. Us estimem. Gràcies per estar aquí recolzant a la Mariona, ties. Va, vinga, volíem presentar-li a la gent doncs, un dels teus vídeos més virals, i és que té 4 milions de likes i parla del cervell de les mares. Mirem-lo, sisplau. ¿Alguna vez os habéis preguntado qué es lo que tienen las madres en su cabeza? Yo muchas. Por eso decidí observar atentamente a la mía y aquí el resultado de mi estudio. Este es el cerebro de una madre cualquiera. Bien. Aquí está la reserva de la paciencia que con los años se va reduciendo porque no la regenera. Aquí el radar de las cosas perdidas y la hipersensibilidad a los aires acondicionados o a las corrientes de aire en los restaurantes. Es que ets molt bona, cabrona, tia. O sigui, tens molta imaginació i és que... Sí, completament. Et fas guió o algo? Ara sí, abans no. Joder, tia. Ara sí, però perquè si no... També jo tinc el problema que és que si no, per editar els vídeos, puc jo estar parlant o la meva idea de 18 minuts i dius, bueno, ara fes un minut. Edita i abans dic, vale, acabaràs abans i prèviament et poses a l'ordinador, fas una mica de guió i ja està. Però per l'edició, si no, jo... Clar, però aquest vídeo, per exemple, com et sorgeix a tu la idea? No se m'hagués ocorregut mai.
no ho sé, va ser per una portada de llibre, que vaig veure un servei... De cop i volta. Ah, bueno. Però no, era un servei i no sé què d'una mare. I vaig dir, anda, podrien estudiar el servei de la meva mare. O li vaig dir alguna cosa, no sé. Va ser una llibreria de veure una portada amb un servei i un títol de mare. És que és molt fort perquè té una capacitat com innata de crear coses a partir dels universals. Tipo, els universals són coses que són creences populars que tothom ha viscut o ha experimentat, com per exemple coses amb l'amor, coses amb l'odi, coses amb diferents motius de la vida. Saps? Com se t'ocorren tots aquests, tia? Perquè tothom som iguals. Ja, però no tothom ho detecta. T'has parat a pensar-ho algun cop? Que, bueno, és que tinc també moltes amigues que em van dient això, mira, això és un bon vídeo, això... Ei, m'ha passat això, podries dedicar'm un vídeo? Doncs jo ja li dono voltes, tinc aquesta ajuda de les meves amigues i també perquè coses a mi que jo estic atenta a aquests estímuls del meu dia a dia de dir, ai, mira, tinc el meu bloc de notes i m'ho vaig apuntant i després ja ho desenvolupo a l'ordinador. Doncs escolta'm una cosa més, secret de la Mariona, tingues unes bones amigues que et proveeixin de bones idees i crearàs un contingut de pe mare, vale? Llavors, seguim cap endavant, i és que volíem parlar de la llengua amb la que et comuniques. Sí, abans ens deies que eres d'aquí de Barcelona, que vivies aquí a prop. Parles català amb la teva família, amb els teus amics, etc. Parlo català amb els meus dos millors amics, però generalment el meu entorn em comunico en castellà. Clar, i creus que això en realitat ha influït, no?, a l'hora de crear contingut. Sí, jo em considero molt més espontània en castellà. De fet, és que en català... O sigui, parlo més ràpid del que penso i faig unes cagades monumentals. De fet, és que ja és com, ai, una marionada. Una marionada lingüística, sí. Perquè parlo o faig mix o... Sí, sort que no sé més idiomes, perquè també es barrejaria. Què va, una mica d'anglès. És la teva primera entrevista en català, aquesta? No, vaig fer una... No vaig fer una, però... Però bueno... Ja vaig avisar, bueno... Doncs no has d'avisar de res, Txirri. Ho estàs fent increïble, de boig. És que faltaria més. Doncs escolta'm, creus que, per exemple, el comunicar en castellà a casa, aquí, a Catalunya, se tanquen portes pel simple fet d'haver començat amb un altre idioma? No ho crec, jo, això. O sigui, de fet, crec que sí. Sí que és veritat que si ho hagués fet des d'un principi en català, potser hagués, tingut més boom aquí. Ahà, clar. Però crec que és una mica, sí que tancar-se portes si ho veus més a... No sé, és que, bueno, tampoc ho vaig pensar molt, perquè ja et dic, o sigui, és que jo parlava en castellà. Aquí està. És l'idioma matern. Però si ara ho hagués d'escollir, de dir, vale, què vull parlar... Com a estratègia ho faria en castellà. Igual. És que està molt bé, vull dir, o sigui, no et sentis malament, no ho sentiu malament. Al cap i a la fi tothom ha de triar com es sent còmode, d'on prové, què fa i què vol fer, no? És molt llestit. Jo super orgullosa de parlar català i quan m'escolten em fa molta il·lusió de dir, ah, ets catalana, i jo sí, soc catalana. Ja, és que això és molt fort, això és molt xulo. És igual que quan Clacobi va fer aquell famós vídeo de... sí, perquè tu, madrileña, tal, no sé què... Eres mazo, no sé què. Sí. Perdona, noia. Que va ser... Tu ets una pamfila, tal, no sé què, no sé quan. I va començar a parlar en català. Això t'ha portat a altres llocs. I d'això en volíem parlar, perquè aquest dijous passat van passar coses. Vas anar als Premios Ídolo. Cositas, sí. Com va ser l'experiència? Aquí et veiem en una foto amb el teu vestidazo. Com va ser l'experiència? Uau! Molt bé. A veure, jo m'ho vaig passar molt bé. Sí que és veritat que anava amb les expectatives molt baixes. Per què? Perquè dels primers Premis Ídolo sí que no em van parlar gaire bé. O sigui, com... Hòstia. I vaig dir, bueno... Què et van dir dels primers Premios Ídolo? Tu no hi eres, en aquells? No hi era. Vale. Però sí que em van dir que era molt... Molt... No poc professional, però molt... Bueno, molt como de casa. Muy vale, que no... Sí. Que no era para tanto. Ajá. Que era entre los amigos y que, bueno, que s'equivocaven, no passa res, que era una mica pachangueo. Ah, vale. Sí, això. Realment, a mi personalment, sé que em va donar com molt aquesta sensació, perquè a la primera edició que vam fer, ja es va veure com que els premis anaven com molt als amics de... I vaig pensar, a veure si en aquesta segona no van tant als amics de... I vaig veure com que hi havia molts amics de la Dulceida que havien rebut premis, i amb la Xènia ho vam comentar de dir. Sí. A veure, us va donar la sensació en l'ambient? O sí, això és una cosa que veiem els de fora? No? Que, de fet, no sé si us coneixeu, però amb Xurxo Carreño. Xurxo Carreño, us coneixeu? Sou col·legues de TikTok Comèdia? El conec perquè el segueixo, però no ens coneixem. Ah, uau, doncs va fer una rajada al Xurxo, que jo no sé si estàs d'acord.
Guai, tombo, que, dir, que no bueno, sé què... És que, clar, a veure, jo... Fica-t'hi, és igual. No, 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 és que jo el que penso és que sí que dona la impressió des de fora de... Bueno, tots els que presentaven Amigos D, amb molts nominats jo no estava d'acord, no perquè no s'ho mereixessin, sinó perquè hagués triat altres. Però també és que, clar, los Amigos D i el Team Dulceida han sido los pioneros. Clar, és que és això. Llavors, no donar-los premis és com, bueno, potser ara en aquesta generació no són tant, però és que ho han sigut. I, per exemple, jo sí que han sigut molt... Pues els referents de les xarxes socials. Llavors, sí. Si són uns premis... O sigui, com, a veure, comencem primer per als que han sigut los pioneros i tota la trajectòria que han fet. Que donin un premi a un creador de contingut que potser ho està petant i és el millor, però potser porta un any. I l'altre que porta 30 anys, potser diu, bueno, espera, aquest premi... Clar, això no ens ho vam plantejar tu i jo. És un gran punt de vista, Mariona, cuidao, eh? No, és que ja ho dèiem, aquesta persona no és només una creadora de contingut top, és que aquesta persona és una persona molt intel·ligent que té dos carreres ja, quasi, i que està aquí xerrant amb nosaltres perquè ha tret uns minutets, eh? No, fort aplaudiment per la Mariona, que la veritat és que ens has fet pensar i tens moltíssima raó, té tota la raó, tio. Sí, parlem ara del voluntariat. Vinga, va, sabem que vas marxar també a un santuari que vas estar treballant com a voluntària en el santuari d'animals exòtics a Natua, Costa Rica. Tens algun vídeo a YouTube que vas explicar allà doncs, la teva experiència amb el que et voluntariat, etc etc. Tens pensat fer alguna cosa similar en un futur? D'un voluntariat? Sí, o alguna aventureta així. No repetiria el voluntariat. Per què no? Això no ho dius, no, el vídeo? No, o sigui, no ho dic, però no perquè no... No. O sigui, si no ho hagués viscut, ho viuria. O sigui, si tu no ho has viscut, et diria, vés-hi. Sí. Però jo, que ja ho he viscut, ja està, em quedo amb l'experiència. I és que és una cosa... Un voluntariat no és una cosa de... Me'n vaig a viatge sola, vaig a fer un solo trip. No, és... Vas a currar. I, clar, jo me'n recordo que treballava tot l'any per pagar-me les vacances i no tenia... I jo me'n volia anar a l'altra punta del món, però, clar, no tenia ninguna amiga que s'ho pogués permetre perquè tampoc havia estalviat tant. Clar. I vaig dir, bueno, doncs vaig a fer un voluntariat i així és la manera de conèixer gent i així, doncs, també, bueno, com a experiència. I, clar, jo anava una mica de, bueno, de vacances, així, però no, és que a les 4 del matí estàs de peu i després, o sigui, vas a treballar com una treballadora normal allà, local. Que sense fort, cobrar res, no? Sense, no, pagant. Clar, tu pagues... No, i era una pasta. Era una pasta. Però sí, de què... Sí. O sigui, què vas haver de fer? Jo em dedicava... Era una reserva, clar, a Costa Rica, el que hi havia un mercat negre d'animals. Llavors es va posar una llei que prohibia el mercat negre o es van posar molt més estrictes i llavors totes, hi havia unes reserves on tots aquests animals rescatats, on hi havia, on estaven hotels o gent que doncs, tenia, a lo millor, un tigre a casa... Com a seguretat, lligat, o, saps? Doncs els rescataven i els portaven a les reserves. Uau, és que tu també vas anar a agafar un voluntariat loca, tio. Sí, però jo vaig pensar i dic, millor amb animals que no amb nens petits. Sí, sí, que em traumatitzaria. En infermeria també dic, tornaré molt més tocada. Clar. Però Déu-n'hi-do, amb els animals, perquè cada animal tenia una història. I, bueno, i res, i el meu era, doncs, m'aixecava, donava de menjar als animals, també feia tours a guies. Molt bé. O sigui, actuava com a guies sí, a turística, grups. Sí. M'ho vaig passar molt bé. I vas conèixer gent guai? Sí, molt guai, molt guai. Doncs eren poquets, mira, ja jo dic, ai, coneixeré molta gent. I no, eren... Has conèixer tres persones? Sí, no, poquets. I són les teves amigues que estan aquí assegudes ara, t'imagines? No, vosaltres us coneixeu des de petites, no? No, poquet. No! Des de fa poquet. Bueno, nena. De què us coneixeu? De que em van convidar a un viatge. Com que et van convidar a un viatge? Em van convidar de Why Not, que és una agència per joves de viatjar. Doncs van organitzar un viatge d'esquí i em va dir, vinat. Vinga, endavant, sola. I ells em van acollir molt bé. Ah, que maco, sí. Molt bé, visca l'amistat, visca els viatges i visca tu, que al final ets una worldwide traveler. Sí. Una mica, no? És que no saps per on sortiràs, però de cop i volta estàs aquí, estàs allà. Sí, sí, jo sí a todo. No t'ho he preguntat encara, quin signe ets? Àries. Bien! És que és gent fantàstica, eh? Sí? És gent molt enamorable, la veritat, eh? T'has enamorat alguna vegada d'un Àries, també? D'un Àries no, però... Costa, oi? De quins t'has enamorat? Àries? Pistis, són els meus preferits. Lo sabia! És que jo em vaig enamorar perdudament d'una Àries. És que, vamos, estem predestinats a aquests signes. Sí, sí, sí. Somos el anticristo, eh? Perquè és com moltíssim amor, però moltíssima desgràcia posterior, eh?
Molt intens. Molt és molt intens. Molta intensitat. Meva, sí, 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 molta emoció. Mare meva. És que sí, la veritat és que els peixos som molt, molt intensos. Sí. Emocionals. Sí, sí, molt emocionals. Sí, i vosaltres sí. Sou puro fuego, eh? Sí, nosaltres és sí. És molt sí. Fort, la Kendall Jenner, quin signe és? Ai, no ho sé. Perquè per ara què? Està sortint amb el Bad Bunny. Que és peixos. Molt fort, que fa tal ho porto. I em sembla que és Àries. És que podria ser, és que no és conya, que t'ho dic en sèrio, que els peixos s'ajunten amb Àries i amb Sagitaris. És molt fort, això. Bueno, escolta'm, ja sabem una miqueta més de tu. Et volíem preguntar quina és l'anècdota d'aquest sector que més t'hagi impactat mai? A veure, impactat a mi... Sobretot el que m'impacta és, per exemple, els Premis Odeó. Clar. Vale. Estar allà i rodejar-te de gent que estàs amb els ulls rodons dient, en sèrio m'acaba de passar, jo què sé, gent que veus a la tele que dius, no, no, sí, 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 és que està aquí al costat. La Belén Esteban, per exemple, no? Mira, no vaig coincidir amb ella. No vas coincidir amb ella? No, vaig però, clar, jo, Eva una Eva Soriano, la Inés, Enar... Enar Álvarez. És que, clar, gent que dius, és que... I a tu t'ha parat algun influencer que tu seguies i t'ha vingut ell? Com a fan, com a... Ai, sí, com a... Mariona, et segueixo, sí, no sé sí, què. Molt, sí, clar, sí, això sí, també sí. Ha de ser molt guai. Sí, és molt guai. Qui sí. És el que més et va molar que fes això? Clar, o sigui, el que més em va sentir... O sigui, el que millor em vaig sentir va ser el primer event que em van convidar, que va ser aquí a Barcelona, uh-huh. Un event de maquillatge que anava sola, i va ser la primera persona que es va apropar a mi i em va dir, jo te sigo, i clar, era Gigi Vives, que jo seguia des de fa molt, i a sobre era de Barcelona, i clar, em va fer molta il·lusió perquè dic, ai, mira, s'ha apropat, estava sola. I a sobre em diu que li faig molta gràcia, o sigui, és com el record que tinc més... Més no sé, tendre. Més tendre, però perquè va ser la primera persona, vaig dir, ai, mira, i em sentia super desubicada en aquell moment. I va ser un poc de, ai, relaxa't. Que fort, nena, mai et veiem fer col·labos amb gent. Creus que podries fer-ne alguna properament? Amb gent? Sí. Com? És que no em relaciono molt. Soc molt antisocial en aquest sentit. Sí, és que, per exemple, si visquéssim a Madrid, o sigui, yeah. A Madrid sí que es mou molta gent i hi ha molts grupets sí. I tot. Aquí a Barcelona estem més dispersats. També ho prefereixo, eh? Ah, completament. Sí? És que, de sí. Fet, ahir vaig tenir una conversa també amb una influencer que fa coses en castellà i va dir que aquí a Barcelona vivim com en una bombolla perquè és de Madrid on passa tot i que tu vas per Fuencarral i et trobes a 10 influencers però que estan allà com fent-se fotos en plan creant contingut i que realment és tot una atmosfera plena d'influencers i que allà hi ha tots els esdeveniments. O sigui, creus que sí. Si et mudessis a Madrid et sortirien més campanyes, per exemple? O més esdeveniments, encara que sigui? No ho sé, jo crec que no, perquè em surten moltes i treballo molt, però sí que és veritat que potser o creixeria més, però perquè em relacionaré amb molta gent, perquè al final guanyes seguidors clar, d'altra clar. Gent. I fas un poc de simbiosis allà, però... Estic molt a gust jo a Barcelona, estic molt tranquil·la. Sí, oi? No, que... Sí, estic molt, és que molt contenta. Perquè, per exemple, jo als Premis Ídolos a la festa em vaig agobiar molt, de veure tanta gent. Et pots sentir o molt, et pot pujar molt o et pots baixar molt, et pot intimidar molt, i jo m'intimido molt. I aquí, no sé. Serà algú de la gent catalana? Perquè Alicia Rivilla també va abandonar la festa així de cop i volta. Sí, me'n vaig a la mella. Però què dius, tia? En sèrio? Vaig conèixer allà. La postparty va ser amb Alicia Rivilla, vosaltres dues a l'habitació, amb un cocteletasso, mirant Gilmore Girls. Fent alguna cosa d'aquestes, no, tio? Però sí, vam marxar d'horeta. Uau, la Carla Galeote li va passar el mateix, eh? I a l'Òscar Font, tio. O sigui, és que què passa amb l'esfera catalana? O sigui, bueno... No som molt festeros, eh? No som molt festeros. No, o també és el que dius tu, en plan, com que no sou com els grans influencers, tipus Dulce i de tal, és el que dius tu, és molt fàcil fer-te petit, en veritat. Sí, i és que molta gent ja té el seu grup. O sigui, vull dir, ningú et fa el lleig. Tothom et somriu, et posa bona cara, però ningú és amic. O sigui, perquè ja tenen els seus amics. I sí que quan et passen per davant és «Ei, què tal? No sé què. Ai, que fuerte, tal, que bonito vestido». És així, però et passen de llarg. Clar, vull dir, no et quedes o no pots dir «Ai, me vengo contigo». No, perquè no. No passa res, perquè ja fareu clan de catalans que marxen d'hores a les festes i a partir d'aquí ja no marxareu tant d'hora. Exacte. Que parlant de catalanets i catalanetes, igual que ho som nosaltres, anem a fer un test de catalanitat com de catalana és la Mariona Casas. No, sí. Vinga, sí, sortim per toset totes, tio. Aquí posem una situació, dues opcions, has de triar quina... Vale. Quina és la que s'adocua més a tu. Arriba Nadal i en un dia d'aquests de descans vols veure alguna cosa a la tele. Ah, mires la desena reposició de Harry Potter que estan posant a Antena 3? O bé, obres YouTube i et poses un capítol de Plats Bruts. La...
La... She's not Catalan. No! Bé, I'm not, eh? I en aquest sentit, perquè és que jo tampoc agafo i em poso plats bruts al YouTube. Jo soc nord-americana perquè em poso Gilmore Girls. Total, és que ah, jo bueno. soc Netflix girl perquè em poso Netflix, total, tio, en chill. Total, sí, sí. Que hi ha. La següent, a la plaça major del teu poble o ciutat hi ha un grup de gent ballant sardanes. Sí. Quan ho veus, què en penses? A. Que maco, gent reunint-se per mantenir viva una tradició. O. Quina banda de friguis, no es cansen de fer el ridícul. Ah, m'encanta. Sí? Maco, tio, hòstia, veu les avis. Sí. Has escoltat Coti per Coti dels Tiets? No. Però te la posarem nosaltres, te no te'n vale, és molt xula. Vale. Sí. Et conviden a un festival de música aquest estiu sempre que facis stories per les xarxes, o sigui, vale. esdeveniment a canvi de contenido. No. Resulta que és Canet Rock Mallorca. S'ha quedat impactada. No hi aniria, perquè no m'agraden els festivals i a més he d'agafar un avió. O bé, altres ponts que sempre que hi hagi festa t'apuntin. Sí, no, aniria. Sí? A Canet Rock Mallorca? Bueno, he anat al Canet Rock, jo he estat al Canet Rock de... però no a Mallorca, aquí. No, és que ara el fan també a Mallorca. Ah, pues no. Bueno, els mallorquins tenen drets. Però sí que aniria jo, qualsevol festival, vale. que em convidin. Vinga, juga la selecció catalana al Camp Nou. Les vale. entrades valen 5 euros. I et regalen una samarreta. Home. Ah, ni de conya vaig fins a Barcelona a veure com guanyen 10-0 la selecció de Guinea Equatorial. Tot el mercat. Vale, doncs res, la cançó és aquesta, la que et deia. Si vols aquest secret... Bueno, doncs escolta'm, l'han posat així de cop i volta. Ara ja saps. És que aquesta cançó vol reviure la sardana, vale? I el que es fa al final és una sardana amb tothom. I llavors mola moltíssim. Fem aquesta última i llavors ja... La del Camp Nou. Tanquem. Sí, sisplau, que no m'ha acabat. Vale, era que juga la selecció catalana al Camp Nou, les entrades valen 5 euros. Si li regalen una samarreta. Ah, ni de conya vaig fins a Barcelona a veure com guanyen 10-0 la selecció de Guinea Equatorial. O bé, hi vaig 2 hores abans per veure'ls escalfar i cantar Una nació, una selecció. Això, a veure, faria més la segona, sí que aniria, clar. Clar, la sí. Regala'm la camiseta, i tanto. I a més, la samarreta de Motomami? Motomami número 1. Sí, sí, però m'ha sobtat el preu. Sí. Quant costa? 400 euros. 399. Se'ns ha anat una miqueta de les mans. Perdona, i si la vols firmada? 2.000 euros. Què dius, nena? 2.999. Bueno, escolta'm, això no és un problema per la Mariona Casas, perquè la Mariona Casas està posant les pedres per ser la motomami número 2. Mariona, gràcies per estar aquí amb nosaltres. Gràcies per enfrontar-te a aquest joc. Gràcies per enfrontar-te a l'entrevista i a les preguntes. Esperem que hagis estat increïble. Molt a gust i moltes gràcies també a vosaltres. Doncs per aplaudiment! De fet, no vull que s'acabi! Nosaltres tampoc, tio! Una xerradeta més entre amigues. Podeu recuperar la seva entrevista si l'acabeu d'agafar ara in extremis. Recupereu-la a través de les nostres xarxes. Avui estarà ja penjada al YouTube. Tia, això és casa teva, torna quan vulguis. Ai, pues sí, no m'ho diguis dos cops, que jo soc una pesada. Doncs et veiem properament, vale? Això és el Loft compartit de Catalunya. Ei, què passa, Loftis? Com esteu? Esperem que molt bé. Si voleu participar en algun dels programes de Loft, sabeu que podeu fer-ho a través d'Instagram, @lofticat, o enviant un àudio al nostre WhatsApp, 621 24 45 05. I també podeu recuperar tots els programes a la web d'ICAT i a Spotify. Ens escoltem.